Benvinguts i benvingudes al programa Ajudem-nos, una iniciativa de la Diputació de Girona amb el suport de productors, petits empresaris i comerciants de tots els sectors per combatre la situació que ens està deixant la Covid-19. L'objectiu d'aquesta campanya és el de potenciar el comerç local, el producte de proximitat i donar un gir al model econòmic que actualment coneixem. Un repte que hem d'intentar assolir entre tots i totes. Al llarg dels propers mesos donarem veu a la gent vinculada als productes i serveis d'aquí per conèixer de primera mà el motor de l'economia local de casa nostra. Aquest primer programa parlarem amb el president de la Diputació de Girona, el senyor Miquel Noguer. També descobrirem a fons les iniciatives dels productors i conversarem sobre la importància del producte local a la cuina amb el cuiner Pep Noguer. La Diputació de Girona engega la campanya Ajudem-nos, triem productes i serveis d'aquí. El seu objectiu és ajudar-nos entre tots a canviar el model econòmic i de consum actual per una nova economia estretament vinculada al territori que ens faci menys vulnerables i ens permeti sortir reforçats de la situació generada per la Covid-19. Una campanya transversal amb el suport i la implicació de moltes entitats dels diferents sectors econòmics gironins que representen milers d'empreses, comerços, productors i serveis. La campanya neix volent interpel·lar tots els gironins i gironines i tothom que escull adquirir un producte o servei de qualsevol àmbit, de l'alimentació als hotels o de l'oci a la cultura. La Diputació fa una crida a tots els sectors implicats a sumar per ajudar-se entre ells. I estrenem avui aquest espai amb el president de la Diputació de Girona, el senyor Miquel Noguer. Molt benvingut. Moltes gràcies. Molta il·lusió d'iniciar, de fet, tota aquesta campanya, de fet, representant el comerç local, també en col·laboració amb Televisió de Girona i la Diputació. Mirarem doncs, quins fruits n'acabem traient, però està clar que aquesta la crisi de la Covid-19 està causant estralls en tots els sentits. A quin moment la Diputació decideix engegar una campanya, un projecte com aquest? Aquesta Covid, aquest virus, hem de saber fer dues coses. Hem de saber, ens ha parat el món i per tant hem de saber que tenim una dificultat, però alhora hem de saber també què podem fer per la gent de casa nostra, per què ens hem d'ajudar. Perquè això fa 3 mesos, nosaltres en temes de comerç, en temes de mercats, en tema de productes, la Diputació érem i n'hem set sempre uns ferms defensors, no?, d'aquí Producte Girona Excel·lent, la xarxa de mercats sedentaris, les ajudes a les associacions de comerç dels diferents municipis, amb les seves campanyes per vendre el producte local i, per tant, sempre hi hem estat. Però ara és un pas més, no? És a dir, ara ens hem d'ajudar a nosaltres mateixos, és a dir, hem de fer un tema d'economia circular, hem de ser capaços de dir que allò que fem a casa nostra ho consumim també nosaltres. Perquè si tenim molts mercats tancats no podrem comercialitzar-ho i tampoc podrem comprar en altres mercats. O potser és hora que veiem que els nostres productes a vegades són millors dels que comprem d'altres indrets. I que, per tant, a la millor, doncs, si ho fem d'aquesta manera i el sector primari, el secundari, el terciari, som capaços d'unir-nos i d'ajudar-nos entre nosaltres mateixos, estic segur que valorarem més el nostre producte, que consumirem el nostre producte i que, per tant, valorarem encara més allò que fem nosaltres, que no ens ho valorin els altres, que ens ho valorem nosaltres mateixos, que siguem capaços de fer-ho i que siguem capaços de la reentrada després del Covid, que això fa 3 mesos ningú es pensava que haguéssim estat tots tancats, que els restaurants estarien tancats, els bars, les botigues, les indústries, les escoles, que tot el... però no només a casa nostra, sinó a tot el món. És allò de dir 4.000 milions de persones tancades a casa. Això era impensable fa 3 mesos enrere. Totalment. No? Llavors, doncs com passa això, m'imagino que tothom fa el mateix. Però no només amb el sector primari o amb els nostres productes, sinó també, per exemple, amb el turisme. Veieu que molts països estan dient, escolta, aquest any no és any d'anar fora, és any d'anar dintre. És que ens han hagut de... I nosaltres també hem de fer-ho, és a dir, és que ens han hagut de... Ens han... Entre altres coses, perquè les línies aèries tampoc volen, funciona, perquè les fronteres estan tancades, perquè no sé què, perquè no sé quantos. Això és increïble en el món, impensable. Això, cap més crisi ens ha portat aquí com aquesta crisi o com aquesta situació del Covid. Ha estat capaç de parar el món, de paralitzar el món. No? Llavors, esclar, què passa? No? És allò de dir, si la gent ha tancat per nosaltres,
ara hem de ser capaços de nosaltres ajudar-los a obrir. Perquè si la gent ha hagut de tancar per la nostra salut, ara hem de ser capaços a la reobertura d'ajudar-los, que precisament que nosaltres els hi tornem aquesta ajuda. Doncs aquí és una mica el mateix. És a dir, si la gent ha estat capaç de continuar fent bons productes, doncs nosaltres ara els hi hem de consumir aquests productes. Si la gent ha hagut de tancar, de fer uns bons productes, precisament per ajudar en el tema del Covid, ara la sortida també els hem d'ajudar nosaltres a tots. En definitiva, ens hem d'ajudar nosaltres mateixos en tot. No? Bé, doncs aquesta és una mica l'afegitó de la campanya de la Diputació, que a part de coses que ja anaven fent, doncs al final hem de sumar-hi aquestes altres. Per tant, podríem entendre que ara mateix és un bon moment, és una oportunitat per a aquest comerç local, també hi ha el canvi de paradigma que haurem de fer nosaltres mateixos com a consumidors. No sé si això també pot ser positiu de cares a un futur, no? Aquest punt d'inflexió per al nostre producte de casa, d'aquí pròxim. Hem de fer les dues coses, no? Un, el consum, però dos, això que dèiem, és a dir, el nostre producte és bo, nosaltres som consumidors, doncs escolta, consumim-lo de casa. I ens ajudem tots, eh? Hi haurà un canvi de xip o costarà? La gent ja hi anirem a la botiga. Segur que hi anirem, perquè la necessitat de sortir també hi és. Però hi aniràs, no ho sé, eh? Si anaves cada setmana, i potser cada setmana dos cops, a la millor iràs un o dos cops al mes, però l'altre trucaràs, escolti, me pot portar tot això? Acabarà formant part... I també hi estaran acostumats els botiguers ara a fer-ho, perquè fins ara ho han fet. Clar. Ha estat la manera, de fet ha estat la manera de poder-se activar, no? Perquè, clar, la gent anava al supermercat, estaven oberts, unes cues d'espant, però la botiga, esclar, la gent hi anava un dia, però no hi anava habitualment. Si t'ho portaven a casa i havies d'estar confinat, després el botiguer ha fet això de dir, no, escolta, és sobretot un tema d'agroalimentari, etc., no? Productes alimentaris, això segur, no? Llavors, i l'altre dia els deia, no? La carnisseria feia un comentari, deia, escolta, voleu dir que molta gent que s'hi ha acostumat a que li porteu a casa no li continuareu portant a casa? Segur que sí. La gent vindrà a la botiga, és evident, perquè la necessitat de sortir serà, però hi hem de ser-hi. I per tant els hi hem de donar eines perquè això també ho puguin fer, els hem d'ajudar en aquest sentit, no? I hem d'ajudar a dinamitzar-ho, i hem d'ajudar a explicar-ho, i hem d'ajudar a crear, si cal, una plataforma o un hub, o que sigui, eh? Però nosaltres estem per aquesta llavor, és a dir, a part del que fèiem la Diputació, hem de fer alguna cosa nova més, precisament encarada en aquest sentit. A qui ha interessat involucrar en tota aquesta campanya? Quins agents també ha interessat des dels inicis fer-hi formar part? No, jo penso que això és el que habitualment ha de ser, no? Sector alimentari, agroalimentari, sector del comerç, sector de l'hostaleria i la restauració, associacions de comerç, no? I el tema també de, bueno, el turisme en general, és a dir, clar, aquí els restaurants també han de fer el mateix. Hi haurà molta gent que li costarà anar al restaurant, sortint al restaurant, sí, segur que li sortirà. Perquè la gent pot pensar, bueno, escolta, sí, estarà prou net, no estarà prou net... Les distàncies, però després pot pensar el que no veus, hi haurà gent que hi confiarà més, hi haurà gent que hi confiarà menys, i això és lícit que sigui així. No perquè vol dir que ho hagin de fer malament, no, al contrari, segur que s'esmeraran a fer-ho molt bé, però la gent, que mentre no hi hagi la vacuna, mentre això sigui igual, tinguis el perill de contagi, si et descuides, com heu vist a Lleida, un descuit de ja passar-se en comptes de 10 ser 20 i fer alguna cosa que potser no tocava, i ara jo no sóc aquí per jutjar-ho, però ja heu vist que hi ha hagut un rebrot, que no podran passar, sembla, la fase 2, com estava... Bueno, tot això, vol dir tot això, el que fa és també tenir que la gent tingui, si no por, respecte, i digui, escolta, no? Hi haurà molta gent que potser també es quedarà a casa, que comprarà un producte o cuinaran a casa, i a les barbacoes, en certa manera, podran aquestes trobades segur que creixeran. Bueno, això és possible. Però el sector de la restauració, si la gent no hi va, també ha fet una altra cosa, que és ara, és també preparar uns menús i portar-los a domicili. Doncs això continuarà, segurament que sí, per tant, hi hem de comptar amb el sector alimentari, el sector del comerç, el sector... molt del comerç vinculat a l'agroalimentari, perquè el que és moda, etc., després la gent ja se'n va a aquestes plataformes, no? Sí, ja estan més habituats. Que, de fet, hi tenia una enquesta que la primera preocupació de la gent era com li arribarien els paquets d'Amazon abans del coronavirus, Una de les enquestes era quan m'arribarà, jo va ser en primer lloc, fixeu-vos-hi,
Per tant, mira si era important això. Sí. Però en temes agroalimentaris segur que és la botiga del costat, en temes de restauració segur que és el restaurant del costat, però, o de la ciutat, o de, però tot això s'haurà de fer. I per tant, això serà aquest paquet de que serà el més habitual i serà el que haurem d'ajudar en aquest sentit més. Doncs haurem d'anar veient també com avança tota aquesta campanya. Però també si la gent vol comprar sabates o vol comprar un vestit i els pot comprar al comerç del costat, que li portaran online la seva talla, doncs també. Jo dic que això serà el menys habitual, però hauria de ser el més habitual, perquè també aquesta gent han hagut de tancar per nosaltres, i ara també els hem d'ajudar a obrir nosaltres, eh? Per tant, també hauríem de fer-ho amb això. Però, quan parlem de comerç local, estem parlant exactament de tot, el comerç local. Però sí que és cert que no se'ns escapa ningú de que el producte agroalimentari, que potser la restauració serà el més habitual, que l'altre es pot demanar amb molta més amplitud, amb multitud de plataformes, que això se'ls fa més complicat al comerç local. Però, malgrat això, des de la Diputació, des de les institucions públiques, no ho hem de diferenciar-ho, i això hi hem d'ajudar al comerç local, tant si és agroalimentari com si és del sector moda, etc. No? I per tant, això ho hem de fer. Doncs com dèiem, estarem pendents de com va avançant tot. Aquest és el primer programa. Hem conegut de primera mà el president de la Diputació de Girona aquests pilars, una mica aquests fonaments d'aquesta campanya Ajudem-nos, però també ara és moment de conèixer les iniciatives que han hagut de dur a terme durant aquests mesos els productors, com ara doncs, el comerç en línia, ara ho estàvem comentant, el servei a domicili dels mercats municipals o fins i tot el vi de l'Empordà portat a casa i així fins a 13. Això està molt bé. Clar, i tant que sí. Perquè al final, el vi de l'Empordà, que és un producte també estrella que tenim, jo sempre dic, fa 20 anys el vi de l'Empordà no ho podíem fer-ho, això que fem ara, perquè entre altres coses hi devia haver dos o tres cellers. Doncs ara... I l'altre es venia molt a granel, etc. No? Sí. Inclús doncs, per embotellar aquí o per embotellar inclús a fora, no? Portaven vi a Itàlia, oli a Itàlia, etc. No? En aquests moments, em sembla que tenim 54 o 57 cellers. Esclar, ara hi ha una varietat, tots amb la seva etiqueta, el seu botell, el seu toc característic. El seu distintiu, el seu segell. Escolta, això està molt bé. Això està molt bé, ens hem atrevit a fer aquest gran pas. I avui tenim vins de molta qualitat, podem fer la ruta del vi, però també podem fer això, que és que aquests cellers puguin portar online allà on sigui. El vi, també l'oli, i per tant, tot això són productes que els hi hem donat aquest valor d'afegit. I amb aquest valor d'afegit, el que podem fer és comercialitzar-lo. Doncs tot això és el que hem de fer nosaltres. Tot això que la gent s'ha esforçat al llarg d'aquests anys per fer-ho, ara és el moment de dir-los, escolta, ens hem d'ajudar, no? I si ens hem d'ajudar és en tot això. I nosaltres fem aquesta campanya, com te deia abans, perquè a part d'ajudar els mercats, a part del Girona Excel·lent, que és la valorització, el donar-li valor al producte, no? El tema de les associacions de comerciants, ara defensar-ho una mica més, això encara. Ara és el moment d'ajudar a crear una plataforma online, de fer una campanya com aquesta, que vosaltres ens ajudeu molt i per tant us vull agrair a través de la xarxa de televisions locals i de la Televisió de Girona a difondre-ho arreu de la nostra demarcació, aquest tema d'ajudem-nos nosaltres mateixos a consumir els nostres productes. Doncs per tant això és el que hem de fer. I tots i totes hi tenim un paper molt important. I ara el que fa falta és que la gent que vosaltres ho fareu arribar, exacte, que és la ciutadania, respongui, doncs també vegi que això... Que sigui el moment que ens hem d'ajudar a nosaltres mateixos i que obrim, que fem aquella petita descarga, no?, en el cervell d'algú i dic, això s'ha de fer, no? I tant que sí. Bé, doncs és això el que es tracta. Miquel Noguer, president de la Diputació de Girona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Haurem d'anar veient doncs, com avança tot això, el que sí que tenim és moltíssima confiança. I ara parlàvem precisament d'aquestes iniciatives més àmpliament. Les anem a conèixer, veiem-les. Ajudem-nos, triem productes i serveis d'aquí, ofereix serveis de compra en línia de mercaderies del Ripollès, un espai web per promocionar productes de proximitat i altres prestacions que ofereixen comerciants i petits empresaris. El Consorci de les Gavarres, per exemple, ha engegat el projecte Gavarres Kilòmetre Zero, mitjançant el qual es posa a disposició dels productors locals i comarcals perquè puguin promocionar-se i augmentar les seves vendes. Unió de Pagesos també ha posat en marxa el projecte Pagesia a Casa, que enllaça el consumidor i el productor agroalimentari de manera directa i crea un programa de venda de productes de tot el territori amb l'ajuda de les noves tecnologies. Aliments a prop seria un altre exemple d'aquestes iniciatives que facilita el contacte entre els consumidors i els productors agroalimentaris locals amb la possibilitat de realitzar la compra de manera online i rebre-la a casa.
Aquests només són 3 de les 13 propostes que ens ofereix aquest espai. Malgrat la diversitat, totes tenen el mateix objectiu, apropar el consumidor al productor i ajudar tots els comerços de proximitat. I avui ens hem desplaçat enmig de la Vall d'en Blas, en plena Garrotxa, per parlar sobre els productes locals de proximitat de quilòmetre zero amb un dels anfitrions de tota aquesta campanya, el mestre i cuiner Pep Noguer. Som-hi! Pep Noguer, molt bon dia. Com molt estem? Molt bé, escolta'm, ja ho veus. No trobo un espai més idoni per començar aquest primer programa, aquesta presentació de productes, perquè aquí a la Xiquella, escolta'm, estem fantàsticament bé. Sí, home, jo crec que és un dels llocs on estigui més bé, a casa dels productors, perquè quan tu veus el producte però no coneixes el productor o la productora, et falta alguna cosa. És com aquella persona que sempre primera vegada una cançó i no sap ni qui la canta, ni qui la can posar, ni què diu la lletra, ni res, no? Et falta alguna cosa. Jo aquí estic ple de l'ànima, no? Això és molt bonic. Important posar cara, no? Acostar-nos a aquest producte local, que tu n'ets un ferm defensor, i crec que precisament en un moment en el que estem vivint, com d'important creus que és acostar-nos, no?, aquesta gent, als nostres pagesos i sobretot a la nostra cuina? Home, és important ara, però ho ha estat important sempre. El que passa que no sempre se li ha donat la importància als pagesos i a les pageses que tenim a casa nostra, que es mereixen. Ara, per sort, se'ls hi comença a donar importància, i a més, jo crec que ells també, diguem-ne, miren una mica cap enfora, no? Fa molts anys dèiem que el cuiner era aquella persona que treballava en una cuina apagada, sense finestres, que no parlava amb ningú, i ara els cuiners són persones, molts són persones mediàtiques. Són personalitats, no? Vull dir, ja els hi posem a tots, exacte, sí, no? Sí, i els fem un seguiment. Jo crec que ara també ens passa una mica això, no? Per una banda, també tenim una colla de pagesos i pageses que no només estan, diguem-ne, a dins de casa seva, o de transformadors, de productors, sinó que també, per sort, diguem-ne, en aquesta part de la comunicació d'avui en dia, surten a fora, surten a la palestra, s'expliquen les coses, no s'amaguen res, divulguen, defensen, i això és molt important. I tu creus que veurem aquest canvi de tendència ja no només a les cuines, sinó també com a consumidors, que crec que és important també el nostre paper a l'hora de comprar aquests productes, portar-los a casa, no? Home, jo espero que sí. Jo espero que, com a mínim, aquesta situació que ens ha portat el Covid serveixi perquè en aquests 2 mesos gairebé que ja portem o que ja els portem, la gent hagi pres més consciència i que canviï una miqueta la manera dels diners, diguem-ne, canviï una miqueta el seu propi consum, que se'n doni compte de que gastar-se diners en una bona alimentació, i en una bona alimentació no vol dir gastar-se molts diners, sinó que comprar amb productors i productores del costat de casa, comprar, diguem-ne, més racionalment, cuinar també més a casa, i no menjar, diguem-ne, a vegades menges de menges ràpides. De qualsevol manera. Exacte. Sí. Comprar producte, no? Jo crec que emplenar la nevera de productes saludables, de productes de prop de casa, de productes de veritat, jo crec que això ens servirà, diguem-ne, per tenir una bona alimentació i una excel·lent gastronomia. Formant part d'aquesta campanya Ajudem-nos, aquest és el primer programa, i clar, avui hem volgut fer una mica una presentació d'aquests productes. Tu ens n'has reunit alguns aquí. Què en podem explicar de tots ells? Clar, bueno, jo us he portat... De tot. Un, diguem, els que tinc frescos a casa, no? Sí. Però us he portat una miqueta, diguem-ne, del rebost. Jo aquests dies a la xarxa he fet molt cuina de confinament, no?, per dir d'alguna manera que si tens un bon rebost a casa, te pots proveir, diguem-ne, d'una gran gastronomia, no? A part, diguem-ne, de coses seques, no?, com els llegums, els fesols de Santa Pau, que per cert els he acabat i els he comprat més, no? De pasta, no?, o l'arròs, per exemple, arròs de Pals. A vegades dius, ostres, no cada dia puc anar a una botiga i fer menjar peix o fer fumet, no? Escolta'm, tenim la gent dels Pescadors de Roses que fan un fumet, a més, amb peix de, digue-li allò de peix de rebuig, no?, el peix de diguem-ne, el peix petit que no ens menjarem, diguem-ne, tal qual, doncs fan un fumet extraordinari. Si tenim un bon oli, oli d'oliva verge extra, com aquests que tenim aquí. Aquí en tenim un, perdona, mira, trull de Ventalló. Ventalló, i... aquí tenim des de Roses, aquí tenim de Pau, que és a prop de casa teva. Jo sempre dic que
hem de fer menys, i entre cometes, deixem-ho dir, no? Menys fritanga i hem de cuinar més saludable, no? És a dir, tenim molt la cultura de cuinar ràpid i de fregir, no? Sí. Llavors, la gent quan fregeix diu, amb la quantitat d'oli que gasto, utilitzo un oli de qualitat, diguem-ne, un oli de girassol refinat o el que sigui. Escolta'm, per què hem de fregir tant? Per què no rostim? Per què no fem més a la brasa? Per què no bullim? Per què no fem el vapor? Per què no mengem cru i amanim amb oli d'oliva verge extra, bo? Tu ets d'aquells que hi posa molt d'oli? Per exemple, les amanides, una amanida de tomàquet, ceba i enciam, i ja està. Clar, a veure, jo sóc d'aquells que quan faig amanides del temps. Per exemple, ara tomates estem al principi, però no són d'aquí. Doncs a casa no hi ha amanida de tomata. Doncs mira, fora. Clar, ara hi ha una amanida d'enciam, hi ha una amanida de col confitada, hi ha una amanida de pastanagues, que ja n'hi comença a haver, de rabanets, de ceba tendra, d'all tendre. Haurem d'anar prenent nota, per clar, això. Clar, i evidentment, olives, doncs sí, hi posem olives perquè, a més, és un producte de conserva, no? Però, diguem-ne, no hem de fer aquelles amanides mimètiques que tot l'any són iguals. Sí, és veritat. D'aquí a un mes i mig, doncs farem bones amanides de tomata gairebé i sempre, no? Però, escolta'm, ara comencen a haver-hi ja carabassons a segons quins indrets de Girona, no? Uns carabassons tendres, laminats, acabats de posar. Tenim coses molt bones. Mira, aquesta setmana m'han portat cireres de Terrades. Una amanida d'enciam amb cireres de Terrades, amb quatre nous, quatre avellanes, un borratge d'oli d'oliva, ni la trobes a faltar, la tomata. La tomata la trobarem a faltar d'aquí un mes, això quan la tinguem. Que sí, exacte. Perquè, clar, també és important el fet dels propis consumidors posar-se en contacte amb els productors. No sé si aquesta compra de directe, de tu a tu, és una bona idea, també. De conèixer, no?, el que comentàvem al principi, clar. Anar a conèixer aquest productor. Home, jo sempre dic que el sol surt per a tothom i que sempre que es faci des d'una, diguem-ne, qualitat sanitària, des d'una qualitat de seguretat alimentària, perfecte. La compra directa està perfecta. La compra botiga és perfecta. I hem d'anar a comprar a les botigues, que hi ha bons venedors, no que hi ha gent que despatxa, sinó que hi ha gent que et pugui assessorar, diguem-ne, no? Exacte, sobre quin és el millor producte. Mira, per exemple, una cosa molt, molt senzilla. Aquí tenim dos formatges de la Xiquella, el Murri, que és d'ovella, i el Minyac, que és de vaca. Aquests formatges són formatges de pasta tova. Aquests formatges es poden menjar des dels 10 dies que estan fets fins als 30-35 dies. Però el gust que té aquest formatge en 10 dies i el que té en 30 és molt diferent. Què ens passa? A les botigues, per exemple, passa que volen un formatge acabat de fer perquè quan està al punt àlgid de maduració, és a dir, quan està en aquell punt, diguem-ne, que dius ara és el millor moment, molts botiguers no el volen perquè diuen que està allò a punt de fer-se malbé. No, és quan l'hem de vendre en aquell moment, saps? Llavors, si tu coneixes el producte, que tenim la gran sort a casa nostra, a Girona, a les comarques gironines, que tenim molt bon botiguers, podem explicar molt millor i podem fer cultura d'aquell producte, saps? Sigui formatge, sigui la carn, siguin els ous, sigui qualsevol, el peix, el que sigui. Comentava jo d'anar directament a parlar, en aquest cas, amb el productor, però com detectem nosaltres en un establiment, en una botiga, la nostra botiga de proximitat, quin és aquell producte local? Hi ha alguna manera de detectar-ho? Clar, mira, primer de tot, quan posem o quan veiem que hi ha algú que posa producte del país, no? A mi em fa molta gràcia, no? Fesols del país. Que no ens enganyin. No? De quin país, no? Preguntem. Clar. I depèn de què ens responguin, sabrem si estem davant d'una persona honesta o no. Per altra banda, jo sempre dic que avui en dia, que és l'època de la comunicació, és molt més fàcil que fa 20 anys. Avui en dia tu poses a Pescadors de Roses a internet i et sortirà la pàgina web, et sortiran les xarxes socials. Si poses a Can Bec, igual. Si poses arròs del Molí de Pals, igual. Qualsevol producte dels que tenim, jo crec que hi ha molt pocs productors que no tinguin pàgina web. Però després anem a conèixer també i enfiem-nos dels nostres botiguers i botigueres que tenim a casa nostra. Preguntem. La gent té la tendència a no preguntar. Mira, aquesta setmana fèiem una reflexió amb un bon amic. Jo li dic, escolta'm, si comprem un xai, diguem-ne, allò porcionat dia a dia, i agafem la quantitat de caixes de Porexpan i de plàstic que utilitzem, o
comprem, anem al botiguer, escolta'm, vull comprar-te un xai sencer tallat per fer a la brasa, que me'l repartiré amb el meu veí de baix, amb la meva germana que viu a 200 metres, i a més sabrem de qui és. Escolta'm, amb un xai hi ha al voltant, més o menys, de, si tallem per fer la brasa, de 100 peces. 100 peces vol dir que hi ha 25 reaccions de 4 peces. 25 reaccions de 4 peces, ara tu diràs, ostres, però són moltes reaccions 25. Però si és que entre tu, jo, el veí i la meva germana, ens queda res, a 6 reaccions per persona. Comprem un xai sencer, que a més, en 2 dies ens l'hem menjat entre 4 persones, A més a més, mirem per la sostenibilitat, perquè un xai sencer ens cap en una caixa de cartró que la podem reciclar, amb un tallet de plàstic petitet o de bossa de plàstic alimentària, i ja està, i no hem de comprar-lo un a un així, amb safatetes, no? Hem de mirar també pel medi ambient. Doncs escolta'm, amb aquests consells podríem anar acabant. El que sí que farem és una última recomanació, perquè comentaves abans aquesta cuina ràpida, no? Aquesta cuina de fregits que solem fer, perquè no tenim temps, normalment al migdia i fins i tot al vespre, que ja no tenim ganes de cuinar, doncs perquè tornem de la feina i estem cansats. Potser alguna proposta que podríem fer amb un bon producte, però que no ens gasti massa temps? Mira, m'agrada molt que hagis dit que no tenim temps, perquè el temps el tenim igual. És a dir, les 24 hores les tenim tots. Això és la gran sort que tenim. El que passa que hi ha gent que l'utilitza per fer una cosa i hi ha gent que l'utilitza per l'altra. Jo crec que si utilitzem una part del nostre temps per gaudir i patir, és a dir, quan dic patir em refereixo a que si utilitzem una part del nostre temps del dia a dia o de la setmana per posar-lo a la nostra alimentació, és a dir, a la nostra cuina, anirem molt més bé. De receptes senzilles n'hi ha moltíssimes. Clar, i què vol dir senzill i vol dir ràpid? Perquè coure 14, 15, 16 minuts un arròs, per mi és molt senzill, no? I és molt ràpid. Ara, clar, si el que volem és sempre allò que dèiem, no?, la cultura del fregit, però també és que tardes 20 minuts, és a dir, has d'agafar la paella, has de posar l'oli, l'has d'escalfar, has de preparar les coses, no? Llavors, jo crec que el que hem de fer és reflexionar sobre allò que tardem més o que tardem menys. Tu em parlaves del sopar, no?, que no tenim temps o que en tenim menys de temps. Doncs mira, jo ahir, per exemple, amb una bona llesca de pa de pagès, fet amb farina de Girona, amb les rampoines d'una xamfaina que havia fet per fer un xai. Imagina't. Què era allò? Doncs les rampoines d'aquella xamfaina va ser la base per posar com si sigués una pizza de pagès. Amb el trosset de xai esmicolats i uns ouets, en aquest cas van ser de xiroi, vaig fer unes, com et dic, entre cometes, pizzas de pagès, sí, fantàstiques, i amb 7 minuts de temps. Escolta'm, Pep, doncs ens anotem aquestes receptes, aquestes reflexions, i mirarem de traslladar-ho a casa nostra. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. A vosaltres. I fins aquí el primer programa de l'Ajudem-nos. Tornem la setmana vinent amb un nou capítol. A reveure. Tria productes i serveis d'aquí. Ajudem-nos. Diputació de Girona.